Els extreballadors i els extreballadores de Radio Televisió Valenciana a Alacant hem convocat esta concentració per a commemorar, que no celebrar, un any del tancament de Canal 9 i de Ràdio 9 i demanar la reobertura d'una nova radiotelevisió valenciana pública, plural, en valencià i de qualitat. Avui, precisament, fa un any que el president Alberto Fabra va reunir el Consell d'amagat i va publicar al Diari Oficial, a última hora de la vesprada, un decret que suposava la sentència de mort del servei públic de radiotelevisió de tots els valencians. El que va seguir a posteriori està escrit en les pàgines de la infàmia. Primer van emmudir la ràdio al voltant de la mitjanit i després ho intentàrem en la televisió, que aguantà en un esforç titànic i numantí fins les 12 hores i 19 minuts del dia 29 de novembre. Són imatges que tots i totes les tenim gravades a la nostra memòria, perquè van ser més pròpies d'un cop d'estat que d'un país formalment democràtic. L'enèsim atac del Partit Popular als serveis públics ha comportat que el nostre siga l'únic territori amb llengua pròpia que no té un mitjà públic de comunicació en la seva pròpia llengua i la nostra l'única radiotelevisió pública tancada per un govern. Amb aquest acte i d'altres, convocats principalment a la ciutat de València, entre avui i demà, volem deixar clar que ni el col·lectiu dels treballadors afectats, ni la societat d'Alacant, València i Castelló anem a romandre callats ni a permetre que ella, Radiotelevisió Valenciana, estiga en silenci. Un any després s'ha demostrat que tots els arguments que donaren per a tancar-la eren falsos. S'ha demostrat que el tancament de Radiotelevisió Valenciana va ser un gran fracàs del govern d'Alberto Fabra i del Partit Popular. Un any després exigim una radiotelevisió que siga l'espill on es puguen mirar els valencians i ens comprometem a treballar per aconseguir que siga una realitat el més prompte possible. Volem que aquesta nova televisió siga també l'espill on es reflectisca una societat més justa i solidària, on no tinguen cabuda els corruptes ni els sectaris. Per això hem eixit al carrer, per a dir no a la mordassa, per a dir prou, per a exigir el nostre dret a uns mitjans de comunicació propis, com a part del nostre autogovern. Vull també donar les gràcies, no només en el meu nom, sinó de tots els companys i les companyes, pel suport que des de sempre hem rebut, tant per part d'Esquerra Unida, del Partit Socialista del País Valencià, de Compromís, de UGT del País Valencià, de Comissions Obreres del País Valencià, d'Acció Cultural del País Valencià i de tots els col·lectius, com per exemple el Sentit d'Elx, que sempre han estat al nostre costat i defensat una radiotelevisió pública de tots i per a tots els valencians. Moltes gràcies per vostre.